Molt bona vesprada, senyores i senyors, i benvinguts a l'acte de presentació de la Festera Major de Sueca i les components de la seva Cort d'Honor, les quals, com saben, seran les representants màximes de les festes del nostre poble, unes festes que es van iniciar divendres passat. Per davant tenim dues setmanes intenses d'actes pensats per a totes les edats i públics, pensats per a fer-los disfrutar d'uns dies d'oci i diversió que esperem siguin del gust de tots vostès. I ja sense més dilació, anem a iniciar este acte en el qual sis joves dones de Sueca seran exaltades com a representants de les nostres festes. Totes elles ja han compartit molts moments importants al ser les representants del món faller del nostre poble durant el passat any. Han fet una gran amistat i ara esperen amb nervis i il·lusió poder viure este moment. Així que es demana que les rebem amb un calorós aplaudiment a totes elles. Sol·licitem la col·laboració ara de la regidora de protocol Celia Beltrán i de la regidora de festes Gemma Navarro, qui serà la persona encarregada d'imposar-les la banda que les acredita com a components de l'acord d'honor de la Festera Major de Sueca. Un fort aplaudiment per a elles. La primera de les components de l'acord d'honor té 20 anys. Representa la falla Bernat Aliño i estudia infermeria. Li agrada molt passar temps amb la seva família, eixir amb les amigues i aprendre coses noves cada dia. Els demane un fort aplaudiment per a Maria Navarro Pons, que desfila acompanyada per son tio José Pons. La següent component de l'acord d'honor té 19 anys, treballa en un bar de Sueca i li agrada molt eixir també amb les amigues, estar amb la seva família i cuinar, entre altres aficions. Rebem amb un fort aplaudiment a Jennifer López Llopis, acompanyada per son pare David López. Rebem a esta jove de 18 anys que estudia per a opositar al cos de la policia. Representa també a la falla Bernat Aliño i li encanta anar al gimnàs i estar amb la seva família i amigues. Els demane un fort aplaudiment per a Alexia Sellés Melià, acompanyada per son pare Vicent Sellés.
ràpidament, rebem a esta jove de 21 anys pertanyent a la falla Xúquer. És auxiliar d'infermeria i li encanta la seva feina, ajudant els que més ho necessiten. Va començar el pròxim curs el grau superior de radioteràpia. Li agrada ballar, sentir música i llegir molts llibres. Els demani un fort aplaudiment per a Nica Meseguer Beltrán, acompanyada per son pare José Manuel Meseguer. Presentem ara l'última de les components de l'acord d'honor. Té 20 anys, representa la falla Bernat Aliño i ha estudiat auxiliar d'infermeria. Li agrada passar molt de temps amb la família i els amics i ballar balls tradicionals amb sa mare i el grup al qual pertanyen, el grup de danses l'Almogàver. Rebem amb un fort aplaudiment a Elba Ibáñez Roda, acompanyada pel seu cosí José Peñalba. A la jove que ostentarà el càrrec de festera major de Sueca. De segur que per a molts de vostès serà coneguda la seva cara en haver representat al món faller de Sueca durant aquestes falles de 2019. Té 19 anys i pertany a la falla 18 de juliol. Estudia Magisteri d'Educació Primària en l'especialitat d'anglès i li agrada molt veure sèries de televisió, llegir i eixir amb les amigues. Els demane un fort aplaudiment per a rebre a la festera major de Sueca 2019, Zaida Fandos Gorris, que pujarà a este escenari acompanyada per l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, Espanya. Regidores de Protocol, Celia Beltrán, a la regidora de Festes, Gemma Navarro, i a l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez. Els demanem que tornen als seus seients perquè ha arribat el moment d'escoltar les paraules que ha preparat el mantenidor de l'acte. Moltes gràcies per la vostra col·laboració.
I ara sí, anem a presentar el nostre mantenidor. Apassionat del seu treball, Carles Ruiz va estudiar perruqueria i estilisme i l'any 1993 va obrir la seva primera perruqueria al seu poble natal, Massamagrell. L'any 2003 va estrenar nou negoci a València Capital i va complir el seu somni de convertir-se en un prestigiós professional. Des de l'any 2005 és el perruquer oficial de moltes falleres majors de València, així com de components de cos d'honor i representants de festes de diferents municipis. Ha sigut entrevistat en moltes ocasions i ha aconseguit ser conegut en tota la comunitat valenciana, falleres de Dénia, Benicarló, Gandia, Sagunt, Cullera, Catarroja i Sueca, entre un llarg etcètera, es desplacen fins a la seva perruqueria situada en el passatge Ripalda de València. Una d'aquestes clientes és la nostra festera major, Zaira. Ara sí, es demana un fort aplaudiment per al nostre mantenidor, Carles Ruiz. Festera Major, cor d'honor, senyor alcalde, regidora de festes, de més autoritats, poble de Sueca, bona nit. Com cada any, setembre, neix el poble de Sueca amb la il·lusió de celebrar les seues festes majors. Setembre ens arriba carregada d'alegria, de somnis que es faran realitat i amb l'esperança de gaudir d'uns dies que de segur i com cada any es guardaran al fons del cor de la gent que les viu i les respeta. Per a mi, aquestes festes ja són especials i al meu cor tindran un lloc per a tota la vida. Així tinc un gran amic i a gent, molt bona gent, que de no res ja són com a família. Agraït, agraït i content vinc a este poble i a les seues festes de l'arròs per a que la meva veu i la meva paraula siga el somriure i la llum, l'alegria i l'emoció, el sentiment de que avui, i amb solemnitat i honors, els socans presenteu com a la vostra festera major. Per tal motiu, i amb el vostre permís, deixaré que parli el meu cor, un cor valencià i fester, i que sense dubte, en esta nit, serà l'amor més pur i sincer per a tu, Zaida. Per a la dona socana, que com a reina i senyora, eres de tots la festera major de les festes patronals 2019 de les festes de l'arròs, d'este gran poble de Sueca. Vinc amb la llibertat de proclamar el teu nom Zaida davant la societat d'un poble que viu amb intensitat la seva cultura i les seues tradicions. Vinc a anomenar-te el que ja eres i vens a ser, festera major. I tinc l'honor d'anunciar a tot el món que tu, Zaida, i sos tu, eres, per gràcia de Déu, nostra rialla, nostra felicitat i el nostre voler. Parlar-te a tu, Zaida, és molt senzill, ja que tu ets una dona que fa gala de la senzillès. Parlar de tu és alegria, ja que la teua alegria es veu i es manifesta. Mirar-te a tu és mirar la festa, la humanitat i el saber estar, ja que la teua persona és la humilitat, la perseverància, i el teu cor és gran i sincer. El teu somriure i la teua simpatia seran d'estes festes l'emblema de la dona festera. Sueca té en tu l'espontaneïtat de la joventut, una joventut representada en la seva festera major. Una festera major extrovertida, estudiant de magisteri, disposada sempre a cuidar des de més, defensora dels seus ideals, fallera i valenciana, valors que te fan ser una gran persona. Este any 2019 ha sigut, és i serà per a tu, Zaida, màgic i meravellós, especial i únic, un any que recordaràs tota la teua vida per moments que mai podràs oblidar i que has gaudit amb tota la intensitat
de la companyia d'Andrea, la teua fallera major infantil i la teua cosina. I com no, de cinc senyoretes meravelloses que han sigut i són amigues per a tota una vida. La teua cor d'honor, dones que fan d'este poble i d'estes festes un conjunt de virtuts dignes d'admirar. Nica, incondicional. Elba, l'alegria personificada. Maria, gran amiga. Alexia, la diversió. Jennifer, l'espontaneïtat. Així és la teua cort. I així són, senyores i senyors, l'acord d'honor de la Festera Major de Sueca 2019, a la que demane, perquè és precís i just, un gran reconeixement. Zaira, la vida t'ha ofrenat viure moments meravellosos, moments com este, on tot un poble ofrena la seva estima a la seva festera major. Eres mereixedora de gaudir de l'alegria d'un poble que viu en total felicitat les seues festes i on cada acte la teua persona serà l'amor infinit de la gent que fa el que Sueca ja és, un gran poble. Sols tu eres la llum que il·lumina la il·lusió de la teua gent. Sols tu vens a ser el mirall d'aquell que t'admira i te vol. I tu, sols tu, eres per gràcia divina, reina de la festa, del dia i de la nit, del poble que amb honor te venera en les festes del teu voler. Voler que acarona la teua persona, el més gran i sincer, amor d'aquells que te donaren la vida, els teus pares, del teu germà, del teu abuelo i abueles, dels teus tios, cosins i amics. Amor que Sueca de gos t'ofrena, fallera i festera major. Venen dies plens d'emocions, dies que sols es viuen una vegada a l'any, dies molt esperats, com cada 8 de setembre, on tu, Zaira, el vius amb gran devoció per a festejar a la teua volguda patrona, la Mare de Déu de Sales, orgull i mare de tots els sequans i suecanes. Zaira, Sueca ja està en festes. Sueca esclata d'alegria i sentiment. Les festes de l'arròs 2019 ja són una realitat. I en elles, tu, la dona que amb il·lusió gaudirà de l'emoció d'un poble valencià. Un poble que fa unió, hospitalari, gran a la Ribera Baixa i que sense dubte te fa i farà ser la dona més especial al proclamar-te la seua festera major. Que el Crist de l'Hospitalet i la Mare de Déu de Sales t'emparen tota la vida. Eix és el meu desig i la meva felicitació, com també que protegisquen al poble de Sueca i a la seva gent. Esta és la meva pregària per a tu, Zaira, per a la teva cor d'honor i per al gran poble de Sueca, orgull de València i de tota la comunitat valenciana. Moltes gràcies. Sol·licitem de nou la presència en l'escenari de la regidora de festes Gemma Navarro i l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, per a fer un obsequi al nostre mantenidor de l'acte d'esta nit. Les paraules de la nostra festera major, Zaira. Un aplaudiment per a ella.
senyor alcalde, regidora de festes, mantenidor de l'acte, Corporació Municipal, Junta Local Fallera, suecans i suecanes, bona vesprada a tots i totes. Moltes gràcies, en el meu nom i el de la meva cort, per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per a nosaltres. És una gran oportunitat poder viure les festes de Sueca des de dins, ja que poder gaudir de les tradicions i cultura del nostre poble des d'aquesta perspectiva ens està permetent participar al 100% de les activitats realitzades. Maria, Jenny, Elba, Nica i Alexia, la meva cor d'honor. Estic segura que anem a disfrutar de cada acte com si fos l'últim, perquè ja sabem que quan fas una cosa que t'agrada, el temps passa més ràpid. Nosaltres sis esperem estar a l'altura del que aquest càrrec suposa i fer que tots els suecans i suecanes estiguin orgullosos de les seues festeres 2019. També voldria donar les gràcies a Dimas, Gemma, Celia, Salva i Carmen, així com també a tot l'equip de govern, policia local, protecció civil i a totes les persones que han treballat i estan treballant en aquestes festes i ens estan tractant de la millor forma possible, fent que mai ens falti de res i disfrutem al màxim d'aquest any. A la meva família, per el vostre suport, per acompanyar-me a tot el que podeu i compartir els millors moments amb mi, vos estime. Per últim, m'agradaria convidar a tot el poble suecà a participar d'aquestes festes, ja que tots junts podem fer que siguin unes grans festes, combinant diversió, tradició i cultura suecana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Taida, i a continuació escoltarem les paraules de la regidora de festes, Gemma Navarro. Molt bona nit a totes i tots els veïns de Sueca. Bueno, ja sabem, ens congreguem avui ací per tal de donar a conèixer a tot el poble a la Festera Major i a l'Acord d'Honor de l'any 2019. Encara que és veritat que ja es feu anteriorment una presentació a tota la Corporació Municipal, hem cregut que calia anar un poc més enllà i que la figura de la festera i les que seran les seues acompanyants devia ser presentada de manera més pública i oberta per arribar a tota la població. Són elles les màximes representants del que són les festes que des l'Ajuntament organitzem i a més de compartir la festa que des de diferents col·lectius o associacions organitzen també al llarg de l'any. Avui les mostrem davant els seus ulls i els fan saber a tots vostès que les festes de Sueca s'engrandeixen a les seues mirades i als seus cors en cada acte que estan presents. No cap dubte que tant Zaida com a Festera Major i la seua cor d'honor, Maria, Elba, Jenny, Nica i Alexia, estan representant a l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca al més alt nivell allà on estan presents i que encara que aquest càrrec suposa molta responsabilitat i sacrifici, la simpatia i l'alegria que desprenen contagien en tot el poble. Totes elles veïnes de Sueca, que han format i formen part de la societat suecana, han crescut, han madurat i han creat un vincle social molt potent i important per a elles en la nostra ciutat. I és per això que no sols coneixen els sentiments de les suecanes i suecans en la festa, sinó que a més els respecten i comparteixen amb ells. Aquesta experiència que estan vivint farà que tinguin un coneixement molt més profund i que senten més arrelades a la nostra terra. Ja fa uns mesos, aquestes joves començaren aquest viatge, un viatge molt intens, en el qual no sols es coneixerien entre elles, sinó que també estableixen un vincle personal i molt fort, no tant entre elles mateixes com també en la resta de la població. I què dir-ne de les qualitats personals que tenen? Es caracteritzen no sols per l'elegància, sinó el que és més important, la vostra educació i responsabilitat és admirable allà on aneu. La unió que s'ha produït entre vosaltres dins del nostre poble no us separarà mai ningú. S'emporteu una experiència única i meravellosa a les vostres vides. N'estic molt contenta i orgullosa de tindre-vos al meu costat, de poder mostrar-vos més sobre el vostre poble i les vostres arrels. Així que continueu guardint al màxim de totes les festes de Sueca que us queden per viure,
de la companyia dels seus veïns, de les anades pels seus carrers. Seguiu empapant-se de la nostra història, cultura i patrimoni. I allà on ens trobeu durant la vostra vida, que es mantinga el sentiment suecà a la vostra ment i als vostres cors. Gràcies. Moltes gràcies i finalment té la paraula l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez. Bona nit, festera, bona nit, cor d'honor, bona nit, regidors, bona nit, amigues i amics, bona nit, veïns. És un plaer per a mi estar avui ací amb vosaltres per exaltar a la Festera Major i a la seva cort, de Sueca, el Perelló i Mareny de Barraquetes. Amb la vostra participació, des que esteu ahí baix, i amb el vostre suport, de segur les omplirà de satisfacció. Una satisfacció que ens té que arribar a tots nosaltres i que ens té que fer viure estos dies amb alegria, amb harmonia, amb civisme, les nostres festes majors. Unes festes que necessiten de la vostra participació al màxim. Per això, com a alcalde, vos convide que anem agafats tots de la mà i amb Zaida i la seva cort puguem fer tots aquest equip que de segur farà atractiva la nostra ciutat per rebre amb els braços oberts a tots aquells visitants que vulguin vindre a les festes de Sueca. Unes festes que desitgem que eixquen el millor possible, però que si en algun moment poguera hi haure algun error o alguna cosa millorable, vos demanem disculpes i vos emplacem a que d'una manera constructiva es feu les vostres aportacions. Les portes de l'Ajuntament, de la Casa de Tots, les teniu obertes. Aquesta setmana entrem ja de ple en la programació de les nostres festes. Unes festes en les que Zaida, Elba, Jennifer, Nica, Maria i Alexia vos esperen a totes i tots per anar junts a tots els esdeveniments. I que aquest Ajuntament i jo com a alcalde volem que disfruteu al màxim de tota la programació. Suecanes i suecans, veïns tots, moltes gràcies i vos esperem a tots. Moltes gràcies, bona nit. Moltes gràcies, estem finalitzant ja l'acte i per tant anem a acomiadar a les protagonistes d'este acte. Els demanem un fort aplaudiment per a despedir a Elba Ibáñez Roda. Alexia Sellés Melià. Nica Meseguer Beltrán. María Navarro Pons. Jennifer López Llopis. I ara els demanem un fort aplaudiment per acomiadar a la nostra Festera Major de Sueca 2019, Zaida Fandos Gorris, qui baixarà d'este escenari acompanyada per l'alcalde de Sueca.
Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat en esta nit. Els recordem que a continuació podran disfrutar amb la interpretació del sainet Serapio de la Falla Verge de Sales, subcampiona en el concurs de sainets organitzat per la Junta Local Fallera de Sueca. No s'ho poden perdre. Moltes gràcies a tots i molt bona nit.